El barri Vell és un dels barris de la ciutat que més inversió pública ha rebut en els últims anys, tant pel que fa a l'aplicació del pla de barris primer com pel contracte de barris després. La inversió total ronda els 7 milions d'euros. Altra cosa és si els resultats que s'han obtingut són els esperats o no. Sobre això hi poden haver-hi diferents opinions. Tots hem vist que la rehabilitació urbanística era necessària però no suficient. Se n'ha fet molta de rehabilitació, tant pública com privada, però queda molt per fer. Podem repassar algunes de les accions municipals fetes a part de la rehabilitació i són moltes en el temps. Parlo no només del nostre mandat, sinó de mandats anteriors. De places se n'han arreglat o fet diferents places, per exemple la plaça Major, la plaça Pi el Moina, la plaça d'Esglaiers, la de Camp d'en Mas, la de les Monges, la de la Llisa. Es va adquirir en el seu moment a Can Sacrest, s'ha fet el passeig de Valls Vells fins a la plaça Palau, els jardins de la Vila Vella, s'han fet habitatges municipals al carrer dels Sastres i al carrer Proa, s'han fet aparcaments a l'illa del Carme i a Cantaner, s'ha fet una convocatòria de subvencions per rehabilitació de façanes, s'ha fet un espai de jocs a Cantaner, s'ha fet peatonalitzat i canviat el paviment de diferents carrers del nucli antic, etc. Aquí cal afegir tota la inversió del sector privat que no he esmentat en les actuacions anteriors. És evident que amb tot això no hem resolt totes les problemàtiques del nucli antic, com l'envelliment de la població que hi viu, el deteriorament d'alguns edificis o la manca de dinamització comercial. Què fem i què farem des del punt de vista urbanístic? En primer lloc, dues puntualitzacions. Primer, crec que tots tenim clar que el responsable de cada finca és el seu propietari i, per tant, qui n'ha de fer el manteniment. I en segon lloc, creiem que l'objectiu ha de ser la rehabilitació i no l'enderroc sempre que sigui possible. Per tant, des d'aquest punt de vista, des de l'administració municipal, actuem sempre que tenim constància, bé per inspecció ordinària, bé per avisos de veïns, per la policia municipal, per qualsevol de les fonts que ens fa arribar qualsevol cosa que veu que no acaba de funcionar bé al barri Vell, si fan les corresponents inspeccions i els requeriments en funció de cada situació. En cas de no actuació per part dels propietaris, es sanciona o s'actua subsidiàriament segons cada cas. Per la seva informació, els diré que s'han fet durant l'any 2014 6 requeriments, durant l'any 2015 8 requeriments i el que portem de l'any 2016 7 requeriments d'actuacions per diferents deficiències observades. D'aquest total dels 21 requeriments esmentats, 16 s'han resolt adequadament i 5 es troben en tràmit. També en aquests últims 4 o 5 anys s'han fet 7 enderrocs i 7 rehabilitacions totals o parcials d'edificis. Sobretot a l'àrea hi estan treballant els serveis d'inspecció i urbanisme municipals de forma regular. Arran de la caiguda d'una part del teulat d'un edifici del barri, hem encarregat a un professional extern la inspecció i un informe de l'estat exterior de tots els edificis que consideri deteriorat el barri Vell i puguin causar danys a la via pública. Amb aquesta informació i la que hem demanat a la Generalitat respecte a les actes d'inspecció tècnica d'habitatges construïts entre el 1951 i el 1960, que havien d'haver passat la corresponent ITE, estudiarem les accions que hem d'emprendre. També hem de saber que estem tramitant un nou enderroc i dues rehabilitacions. Aquests expedients ja fa uns dies que s'estan treballant des de l'àrea d'urbanisme i en pocs dies o setmanes veuran la seva aprovació. Per tant, tot i que hi ha qui diu que no es fa res al barri Vell, que l'Ajuntament l'hem deixat abandonat o que s'està enrunant, crec que amb tot el que els he exposat queda clar que això no és la realitat. És cert que hi queda molta feina per fer, però també és cert que no només la pot fer l'administració o l'Ajuntament. Necessitem de la col·laboració de tothom, les forces polítiques amb les seves aportacions, els propietaris, els emprenedors, els comerciants i totes les persones que creien en la necessitat de donar vida al barri. És veritat que en cada període o cada mandat s'han pogut fer més i menys coses. Nosaltres sabem que l'anterior mandat, com deia també l'alcalde, van ser poques inversions, però és que de fet la ciutat no va rebre inversions. Va ser un mandat en el que ens vam dedicar a tornar el deute i per tant no és que no es fessin inversions al barri Vell, sinó que les poques inversions que es van fer van ser en capital privat i, com bé saben, molt poques.
Reconeixent aquesta manca d'inversió, ni pública ni privada, també per causa d'inversió econòmica, també dir que, i també ho deia el senyor Gelis, no? Que expressions com les que hem sentit durant aquestes setmanes, especialment no? Per la portaveu de la CUP, la senyora Maria Tresserres, de que en el barri vell doncs, amb 6-8 anys no s'ha fet res, que l'Ajuntament ha mirat a un altre costat, que hem tingut desídia, no? Em sembla que són expressions poc afortunades, o si més no, doncs s'ajusten poc a la realitat. Podem avaluar els resultats de les polítiques, podem dir si s'ha fet més bé o més malament, si els resultats són els que ens agradarien, però en tot cas fer aquestes afirmacions jo crec que és o per desconeixement o perquè hi ha hagut voluntat de desgastar l'equip de govern. Jo vull pensar que és que ho han dit perquè no coneixen tot el que hem fet i per tant m'agradaria explicar-los les accions que hem fet durant aquests anys, les que estem continuant fent i les que volem fer doncs, en els propers anys. Reconeixent que tenim una problemàtica complexa, que hi ha una part del barri vell doncs, que és molt complicat, però que, i aquí doncs, recollim les propostes o les propostes quan les tingui la CUP pel barri vell, o les associacions, els veïns, per construir el barri vell, no pas per destruir-lo, per dignificar-lo, no pas per menys tenir-lo i sobretot per envellir-lo en bé alta i no pas per estigmatitzar-lo, com a vegades ha semblat que s'ha volgut fer. Per nosaltres, el barri vell, des d'un punt de vista de concepte, nosaltres l'entenem amb una figura com un rombe, que aniria des de la plaça Clarà, Firal, plaça del Carme i la zona del Mercat. És evident que hi ha una part històrica més complicada, més malmesa, però des del primer moment també hem estat convençuts que qualsevol intervenció que es pugui fer en aquesta figura de rombe, en aquest espai, sigui en l'extrem o sigui en el centre o en algun carrer, això acaba ajudant en el seu interior. Si ressegueixen mentalment una mica aquest rombe, que els deia jo amb aquests quatre vèrtexs, veuen que hi ha un recorregut que hem anat intentant anar construint, anar lligant entre si i intentant anar-li donant sentit en tot aquest àmbit. Què hem fet? En primer lloc hem intentat reforçar els vèrtexs d'aquest rombe. I una operació clara és l'operació del mercat i l'operació de l'hospital. És una zona molt necessària, que és evident que ha beneficiat els placers, però que sempre ho hem dit, ha estat una gran operació també per reforçar el centre de la ciutat des d'un punt de vista comercial. Un segon vèrtex important que volem fer en aquest mandat és el Firal. I el Firal serà també una peça important per dignificar el nucli antic, que pot ajudar, per exemple, a la zona del carrer dels Sastres, si som capaços de fer un projecte doncs, prou encertat. Per tant, plaça Clarà, Firal, Mercat, és veritat que ens queda l'última peça del rombo, a la part dreta, que és la zona del Carme, on saben vostès que hi ha un projecte també molt ambiciós de l'Escola d'Art i que de moment, doncs, i que és responsabilitat de la Generalitat i que de moment doncs, no hem estat capaços tots plegats de tirar endavant. Però reconeguent doncs aquesta, com els deia, aquestes inversions que han sigut poques però sí que han sigut importants i que ens sembla que també afecten i que beneficien a tot el centre de la ciutat, a banda d'això no ens hem aturat, hem intentat, com deia l'alcalde, centrar que moltes de les nostres polítiques públiques acabin beneficiant el centre de la ciutat. I quines han estat? En primer lloc, intentant portar el màxim nombre d'activitat al centre. Això per què? Perquè els comerços que hi ha doncs es mantinguin i intentar treure'n de més. Aquí potser algú recordarà fa uns anys que el debat a Olot era que el centre de la ciutat s'anava cap a la plaça Catalunya. Això no fa massa anys. Amb l'operació urbanística dels cinemes, de l'Ideal, a mi em sembla que en aquests darrers anys hem aconseguit reequilibrar aquest debat, tancar-lo i tornar a donar protagonisme al nucli històric com a centre de la ciutat. Hem intensificat la neteja, la seguretat perquè els veïns que ens ho reclamaven se sentin més segurs, visquin millor i poder-ne treure més. Hem posat doncs, més recursos en neteja, més policia de barri, les càmeres, plans específics de neteja només al barri vell. Tenim acords amb un pàrquing, el pàrquing que és concessionari nostre a l'estació perquè la gent que viu i treballa al barri vell tingui millors condicions en el que és llogar una plaça de pàrquing, perquè aquesta sabem també que és una dificultat important. Hem finalitzat projectes, ho deia el senyor Gelis abans, que venien de l'anterior mandat, com és
en la zona de Cantaner, que l'hem completat també amb noves adquisicions. Hem fet projectes on feia anys i anys que no s'hi feia res. Hem fet projectes, per exemple, per la Sant Lluc, al carrer dels Sastres, obrint locals que estaven completament tancats. Hem fet projectes culturals a la zona del Carme per intentar estirar gent al Carme, amb el Carme es mou, amb el mercat d'antiguitats un cop al mes en aquesta plaça. Hem portat la majoria de fires que hem pogut al centre. Escolti'm, no fa massa anys Sant Lluc es feia a la zona firal. L'hem portat al centre per intentar també ajudar en aquesta zona. Els grans festivals culturals, Sismògraf, Lluèrnia, també se celebren aquí al centre. La majoria d'activitats que fem intentem que es facin al centre, quan a vegades seria molt més senzill a nivell organitzatiu i a nivell d'operativa doncs fer-les en un altre espai, perquè molestem, som conscients a vegades dels veïns, és més complicat pel trànsit, però ens sembla que també això és beneficiós. Què més hem fet? Hem intentat, i jo personalment, que he estat 4 anys a l'Associació de Veïns, i ara la senyora Mercè Traveria, que està regidora, respondre a totes les peticions que ens fan les associacions de veïns i l'Associació de Comerciants. Hem, per exemple, recolzat amb diners la decoració de carrers, que és una proposta de l'Associació de Veïns que fan per la festa. Hem renovat els llums de Nadal, també amb una inversió important per primera vegada des d'aquest Ajuntament. El barri Vell és el segon barri on es fan més intervencions de la ciutat dels detalls. Gairebé en 2 anys, 800 intervencions, que és gairebé un 14% de totes les intervencions que es fan. Per tant, també és un barri en el que és evident que hi ha també més utilització per part dels veïns i dels ciutadans, però en el que també des de la ciutat dels detalls s'hi destinen molts recursos. I hem destinat també recursos per consolidar-lo, com deia abans, com a centre comercial, reconeixent que tenim espais on volen anar molts comerços i on tenim carrers doncs, amb moltes dificultats. I en això insistim, i des de l'INPO insistim molt que els comerços que venen i que busquen locals doncs, puguin anar també en altres carrers. Tenim radiografiats tots els locals comercials del centre, els oferim a tots els operadors. Hem portat des de l'Ajuntament, acompanyat negocis, tractors, a la plaça Major, al carrer Major, que s'han instal·lat en aquest espai que estaven buits. Hem fet el projecte dels espais actius, dels aparadors, que estaven molts tancats, els hem obert, molts s'han llogat, reconeixent també doncs, que n'hi ha de tancats. Tenim un APP amb comerços d'especialitats gastronòmiques on hi ha els millors comerços del centre de la ciutat que tenen productes de qualitat. I tot això ho hem fet en uns anys de crisi econòmica, en el que la gent no ha volgut invertir, en el que hem intentat, doncs, en el que lo lògic era que es tanquessin negocis, en el que doncs, en lloc de fer coses no se'n feien, i tot això doncs, durant aquests anys hem intentat anar-ho promocionant. Això és el que hem estat fent, que volem continuar fent, però com saben, en el nostre pla de govern tenim altres projectes. Per exemple, des de l'àrea de cultura hi ha un projecte d'un pla d'Ateneus, amb inversions importantíssimes per als 3 Ateneus de la ciutat, Orfeo, Catòlics i Casino, instal·lats tots 3 en el centre, que els ajudarà també a ser accessibles i a potenciar-los també com un element d'atracció. Estem estudiant, conjuntament amb la regidoria d'ensenyament, oferir lloguers als estudiants de l'Escola d'Art i d'altres centres educatius, estudiants de fora d'Olot, perquè puguem ajudar-los amb lloguers perquè puguin viure al centre de la ciutat, de la manera que puguem dinamitzar una mica de dilluns a divendres també aquesta zona. I per tant és un tema que també ja fa uns mesos que estem treballant i a veure si en aquest curs de setembre ho podem avançar. Saben que farem un espai de coworking. Aquest espai de coworking, ja ho hem dit, la nostra intenció és ubicar-lo entre la zona de la plaça Major i la zona del Carme, també com un punt d'atracció. Estem ajudant i ajudarem aquest espai social del Núria, impulsat també per emprenedors. En poques setmanes presentarem una guia de tots els comerços del nucli de la ciutat, del centre, per ajudar-los també a fer difusió. Per tant, com veuen, home, de coses se n'han fet moltes, com els deia, podem discutir els resultats, algunes són més encertades que d'altres, però el que sí que no podem dir és que no ens hem ocupat del centre de la ciutat, que em sembla que no seria just, no tant per aquest equip de govern, sinó per tots els tècnics, les associacions de veïns, els comerciants,
i la gent que fa molts i molts anys que treballen per al centre de la ciutat i que desitgem molts, perquè hi hem viscut i perquè ens l'estimem, doncs un nucli antic millor del que tenim ara. Els fets aquests que s'han comentat ara, no gaire enllà en el temps, tenim ja algun antecedent amb el resultat de dues persones mortes. Per tant, estem parlant d'un problema molt important i estem parlant d'un problema de riscos. És a dir, jo amb el tema de promoció econòmica m'hi afegeixo a la crítica de certs barris que se senten menys tinguts perquè hi ha aquesta concentració de promoció i dedicació de recursos al centre. Recursos que per mi, molts d'ells no tenen una relació directa ni un impacte amb el tema d'habitatges i els problemes de seguretat. Després, malgrat la mancança de recursos, entenc que també és un tema de prioritats. Com a qualsevol organització o qualsevol família, acabes decidint en què dediques els recursos, pocs o molts que tinguis. Ens serveix com a exemple i era part de la crítica que nosaltres fèiem a la inversió als dos camps de futbol del Morrot, amb els interessos estem parlant de prop de 2 milions d'euros, per tant, hi havia aquesta opció, que és la que l'equip de govern ha triat, o es podia dedicar a altres coses. I entre aquestes altres coses podria ser aquestes necessitats del barri vell i d'altres que en parlem. Per mi, on te trobo a faltar, perquè sí que s'han fet coses i estic d'acord, vull dir, és una obvietat, on te trobo a faltar coses és amb una avaluació dels riscos que hi ha en certs habitatges del centre, i s'hauria de fer, perquè entenc, alguna cosa extraordinària perquè, per les coses que han passat. I entenc que l'equip de govern hauria d'estar en disposició d'assegurar a la ciutadania d'Olot que fets com els que hem tingut no fa pas gaire en el temps no tornaran a passar. Sapiguem que el 100% de seguretat no existeix, però sí que fruit d'alguna inspecció i d'algunes mesures per mi excepcionals que cal prendre, es pugui assegurar i tranquil·litzar la gent que això no es donarà. I que si passa alguna cosa excepcional es pugui després explicar i sigui justificable. Però jo trobo que aquesta cosa extraordinària a fer no la trobo amb l'explicació de l'equip de govern. Està bé, penso que està bé que hàgiu fet aquest aclariment en ple, perquè evidentment és un tema que, més enllà del que diu l'alcalde, que no hi estic gens d'acord, que sigui un tema de partidismes i oportunisme, considerem que el barri vell té un problema fruit d'aquestes últimes situacions de deteriorament i d'esllevissament d'algunes parts. Tanmateix, també m'agradaria aclarir que en cap moment nosaltres volíem fer alarmisme, sinó que volíem constatar que hi havia un problema i que, més enllà de tot el que ha explicat l'Estanis, d'accions que s'han fet al pla del barri vell o al barri del nucli antic, i que no en cap moment hem criticat i en cap moment ens hi oposàvem, nosaltres sobretot fèiem èmfasis en l'estat dels edificis, en l'estat dels habitatges, no tant en les accions que s'hi fan, que evidentment el tema del barri vell, com vam dir en la declaració a la premsa, és un tema absolutament transversal, no només afecta a la vivenda, afecta a tot, a la neteja, afecta l'ocupació, afecta els comerços, afecta la vida al barri, afecta a les accions que hi puguem fer de promoció, etc. És totalment transversal i no és absolutament partidista, és a dir, tots i totes en som responsables. Com ha dit bé l'alcalde, és veritat que els diners que vam poder dedicar al barri vell, o com ha dit el regidor en Josep Gelis, provenien del govern anterior, i que es van acabar, i que vam dedicar uns 7 milions d'euros i que evidentment es van fer moltes accions, però probablement davant aquesta mancança de diners per aquestes accions concretes, el que nosaltres reivindiquem és una taula, hem fet propostes, senyor alcalde, és a dir, malauradament només han agafat l'última frase de les nostres declaracions, se'l mirin tot, li vaig dir l'altre dia al senyor Gelis, agafin hemeroteca, llegeixin totes les nostres declaracions i veuran que no és un tema que traiem ara, ja quan no estàvem a l'Ajuntament en parlàvem, ho portàvem en el nostre programa, dèiem que el barri vell tenia un problema d'habitatge estructural i que calia posar-hi mà, no és excepcionalment a Olot, és que tota la ciutat està passant això, no només a Olot.
Hi ha ciutats doncs, que, bueno, que per sort no sé com han aconseguit els diners, o potser perquè els propietaris són, tenen més consciència, o poder perquè tenen més diners, no sé la causa, s'han pogut arreglar i s'ha pogut arranjar. Però els comentaris, quan un passeja pel barri vell, i jo m'hi he trobat personalment, ja no només per qui viu i per qui el pateix diàriament, sinó quan un hi passeja i la gent observa i diu, mare de Déu, quin barri, jo m'ho han dit, ho he sentit mil vegades, i només cal veure-ho. Certament hi ha una part de façana, que probablement si no està molt pintada sembla que estigui molt deteriorat, però també hem entrat a pisos, coneixem la gent del barri, vivim, hem vist pisos, i per tant el deteriorament és tant exterior com interior. I això és fruit d'un buidament d'aquest barri, d'una no rehabilitació dels edificis, perquè són edificis molt antics, són edificis que no tenen contraforts, que es recolzen un amb els altres i que per tant requereixen una observació atenta i contínua, en la que no només el responsable final és el propietari, que sí, però que com a espai públic en tenim una responsabilitat, i que si som un ajuntament que vetllem per la salubritat i per la salut dels nostres conciutadans, hem d'estar amatents al barri i per tant hem de fer totes les accions agudes i per haver, més enllà de la promoció, que no estem parlant de promoció, que està molt bé tot el que ha fet Estanis, estem parlant dels habitatges, la problemàtica directa de que els pisos estan buits, s'ensorren, alguns cauen algunes teulades, i pot haver riscos pels nens que poden jugar o pels caminants que caminen, com ha passat. Per tant, demanem amb urgència una taula politico-tècnica, com hi ha una taula d'habitatge que serveix per això, absolutament transversal, per arreglar problemes d'habitatge, doncs una politico-tècnica sobre el barri vell, amb tots els agents implicats, com heu dit abans, implicar a tots els agents, comerciants, veïns, a tothom que viu al barri vell, intentar trobar una solució. No estem criticant el que s'ha fet, però és que estem dient s'ha de fer més i molt més. Aquest diamant o aquest rombo que ens explicava l'Estanis, hi ha la meitat que està bé, però hi ha una altra meitat que no està bé i que l'hem de resoldre com puguem. Només estem posant, potser sí, pot semblar alarmista, però és que els fets ens han alarmat. I per tant ens sembla que està molt bé i felicitem aquest tècnic que han contractat per fer aquest estudi, perquè demanàvem amb les propostes un estudi, una diagnosi, una radiografia de la situació del barri, en tant que els pisos que estan bé, els que no, els solars que estan buits, els que potser se s'enderrocaran, com ha dit el regidor, s'han fet accions, se n'han enderrocat, se n'han rehabilitat, estem en tràmit, perfecte, i això és el que demanem. Però molta més focalització. Quan es van acabar els diners del pla de barris, es van acabar, però això no vol dir que ara no hàgim de fer un esforç afegit, perquè estem en moments de crisi, per dedicar-nos absolutament a aquest barri com una prioritat. I el mateix que deia el company, en Xevi, sí, són els propietaris al final els responsables, però hem de posar-hi diners. Hem de posar-hi diners, hem de posar-hi el coll, hem de baixar l'IBI, hem de fer mesures coercitives però també mesures positives, perquè aquest barri no sigui això un gruyer, com ens deia el regidor. Tampoc volem que sigui un gruyer, però tampoc volem que Olot sigui un tortell, que també ho hem dit mil vegades amb el tema gastronòmic, que tenim un barri vell, que més enllà de les activitats que s'hi fan no s'hi viu, i si els llocs no s'hi viu, si els llocs no es cuiden i no es mantenen, es deterioren. I això és, vull dir, això no m'he inventat res, és científic tot això. Per tant, evidentment que agraïm les explicacions, evidentment que potser no estem prou informats i que per tant venim del carrer i escoltem el carrer, i per tant si l'Ajuntament ha d'informar més, que informi i que expliqui el que fa, però evidentment podem fer-hi més. I per tant nosaltres hem fet una proposta molt concreta de fer una taula, de seure'ns tots, nosaltres inclosos, amb la responsabilitat que faci falta per poder resoldre, assumir, enfrontar i enfocar el tema d'una part del barri vell que hem obviat i que ha quedat molt deixada. Amb la voluntat de no entrar en una mena de debat que sembla un debat pseudo-electoral, és evident que a tots els interessa. Perdoneu? Voleu dir alguna cosa més o puc seguir? Moltes gràcies, sí. Vale. Doncs amb la voluntat de ser breus i de no entrar en un debat que pot semblar un debat electoral,
perquè evidentment a tots ens interessa el Barri Vell i tots estem preocupats per la situació del Barri Vell. Nosaltres no vam fer declaracions en relació amb el darrer esfondament, evidentment amb la voluntat de no ser alarmistes ni d'aprofitar la situació, però està clar que sempre hem parlat que cal fer alguna cosa amb el Barri Vell. No cal recordar que fa 10 mesos estàvem en període electoral i que tothom tenia el seu programa electoral i evidentment en tots els programes electorals, em sembla que s'ha referit a algú, tothom parlava del Barri Vell. Bé, llavors amb la voluntat de ser breus i també aportar propostes concretes, nosaltres recordarem el que dèiem en el nostre programa electoral, és a dir, pensem que hi ha d'haver un pla del Barri Vell, pensem que s'ha de fer un pla integral del Barri Vell, ens reconforta que finalment hi hagi una persona, un tècnic, que faci una diagnosi del Barri Vell. Nosaltres pensem que s'hauria d'haver fet abans, però tampoc no farem alarmisme ara, ho hem demanat sempre. I llavors aquest pla integral, aquesta anàlisi, però no només anàlisi i diagnosi, sinó el que s'havia fet amb els diversos plans de barri i els contractes de barri des de fa 15 anys, com a mínim, doncs tenia una sèrie d'actuacions programades, tenia una sèrie d'actuacions previstes, perquè evidentment ara hi ha crisi i el senyor alcalde s'ha referit anteriorment, la Generalitat en els últims anys no ha pogut fer aportacions, però sembla que a partir dels propers pressupostos, si finalment s'aproven, pot ser que hi hagi disponibilitat de fer possibles plans de barris nous, doncs que tinguem un pla de barris ja preparat, un pla pel Barri Vell ja preparat, per si hi ha una dotació pressupostària de la Generalitat de fer subvencions per plans de barris, nosaltres puguem accedir-hi immediatament. El que sí que els anirien doncs, com a qüestions concretes en aquestes dues, és a dir, en primer lloc, que tinguem ja preparat, com sempre havíem demanat nosaltres, un pla integral del Barri Vell amb actuacions concretes de millora, per, en segon lloc, en el moment que hi hagi la disponibilitat de la Generalitat de Catalunya en els pressupostos d'oferir subvencions per possibles plans de barri, ser els primers a apuntar-se i intentar minimitzar una situació que evidentment és molt complicada, és molt delicada, s'ha referit abans la senyora Tresserres, la situació dels barris vells de Catalunya és delicada a tot arreu i s'ha de ser especialment curós en la planificació de les millores d'aquest tipus de barris i Olot especialment, doncs, com ja es demostrava fa 15 anys amb el primer pla de barris, requereix una intervenció especial en tota aquesta zona. Em sembla que hi estem tots d'acord i per tant no cal que anem debatent sobre una qüestió que hem de mirar a resoldre més que debatre.